estem aquí amb aquesta activitat que organitzem des del Consell Esportiu, que combina esport i sostenibilitat. És la tercera edició de la Clean Run Race, on participen, com veieu, ha anat creixent, està una activitat més que consolidada, 960 alumnes de 20 escoles de primària i secundària de la ciutat. I bé, doncs, com deia, els nens i les nenes, a part de fer esport i activitat física, doncs aprenen i cuiden del medi ambient a través d'una activitat que és una cursa d'orientació, que a més s'ho passen molt bé i els ajuda molt a orientar-se. Doncs han d'anar buscant unes fites i han d'anar fent unes activitats on es consciencien de la importància de tenir cura del medi ambient. Estem molt contents. Hem tingut més participació que mai, 960 escolars de 20 centres docents diferents. És la tercera edició que fem la Clean Run Race. Avui el temps ens està fent patir una mica, però pensem que ho podem acabar l'activitat. A les 12 farem la foto de grup. Estem parlant amb el professorat i estan tots molt contents, amb l'alumnat també. Aquesta activitat jo penso que a part de ser un dia que venen aquí al Parc Catalunya, es troben amb altres escoles, hem d'aprofitar nosaltres el nostre àmbit, que és l'activitat física i l'esport, on tenim l'alumnat que ens ve content, ens ve decidit, amb unes condicions òptimes per aprendre, i hem d'aprofitar això perquè prenguin consciència de tot el tema de sostenibilitat i de com ha de ser la seva interacció amb el planeta, perquè és veritat, ens està donant avisos, no podem seguir amb aquest ritme. I penso que això, quan ho estàs interioritzant, passant-ho bé i amb una activitat que t'agrada, és molt més fàcil. Nosaltres creiem que és molt important tota la conscienciació del medi ambient. Des de fa anys que les escoles ho estan treballant i s'ha de reconèixer, i també s'ha de reconèixer que les escoles, que no ho poden fer tot però fan moltes coses, han treballat moltes coses que ara les veiem habituals i que ens semblen normals quan les escoles ho van començar a fer, no ho feia ningú, i ara ho fa tothom. En aquest sentit, nosaltres tenim tota una pràctica d'activitats a les escoles per aquest gran repte que tenim avui dia, que és tot el tema del reciclatge. En aquest sentit, des de les escoles es pot fer una gran labor, des de la societat es té que fer una gran feina, i perquè el món tampoc ho pot aguantar tot. És que m'ha encantat perquè he vist que ells han participat i que ho estan fent molt de gust, i que prèviament ja els havíem dit que aniria i que havien de conscienciar-se, de reciclar i totes aquestes activitats, i les estan fent a gust. Jo diria que aquí a l'institut els conscienciem i jo diria que pugen bé. Aquest institut són prou educats i jo estic contenta, no sé. A banda d'aquesta activitat i altres com aquesta, a les escoles ja des de ben petits això s'inculca molt als nens i a les nenes, i és molt important perquè ara tu parles amb gent gran que li costa molt reciclar, però els nens i les nenes quan van pel carrer tenen molt clar on va el paper, on va el plàstic. Per tant, jo crec que és importantíssim que els nens des de ben petits aprenguin aquestes coses. Jo crec que el millor és prendre-se això seriosament, la veritat. Jo penso que és una bona alternativa, és una cosa molt esportiva i sí, molt xulo. Jo ho estic veient una bona forma per conscienciar una mica respecte al medi ambient de manera una mica més dinàmica i lúdica, i també com estem en altres instituts jo crec que està sent molt bo.